Benvinguts una setmana més a la Tertúlia Proscrita. Bon vespre. Comencem com cada setmana a analitzar el que ha passat al llarg d'aquesta setmana, una setmana moguda, diríem, una setmana complicada, crec, pel govern de Pere Aragonès. I ho farem amb Josep Costa. Benvingut. Hola. Amb Albano Dante Fachín a la pantalla una setmana més. Benvingut. Moltes gràcies. Bona tarda. I avui afegim a la tertúlia el director de VilaWeb, Vicent Partal. Benvingut, ben tornat. Gràcies. I com que ja som tots i tenim molta feina, si us sembla bé, comencem la tertúlia. Com dèiem, aquesta ha sigut una setmana complicada pel govern d'Aragonès per diversos motius, alguns que li afecten més de ple, altres que segurament no són ells els responsables directes, no? El primer va explotar, diguéssim, aquest cap de setmana amb les proves, amb les situacions caòtiques que hi van haver amb les proves d'estabilització dels interins, i després també hi ha hagut problemes amb Rodalia, amb l'R2 Sud, tot plegat. Volem parlar-ho a continuació. Si us sembla, comencem amb les proves dels interins. Unes proves que es van convertir en un infern per més de 13.000 persones. Gent que havia de... que va haver d'esperar més de 2 hores per poder entrar a fer les proves. Gent que va haver de fer les proves asseguts i no tenien taula i, per tant, ho van fer com a taula una paperera. Gent que va sortir de les proves per anar al lavabo quan això en principi està prohibit i a saber què van passar aquells lavabos o no van passar. Tot plegat, els sindicats han demanat dimissions, l'oposició ha demanat dimissions i ara sembla, no, que el govern el que farà és repetir aquestes proves. 2.600 persones ja han presentat reclamacions. Tot plegat, un embolic. Com ho veieu? Què en penseu del que ha passat aquest cap de setmana? Bé, jo crec que el primer, per acotar les coses del debat, el primer que cal tenir molt clar és que la responsabilitat d'organitzar tot aquest procediment ho faci en personal propi o ho faci a través d'una empresa subcontractada és del govern. És a dir, no és possible en un contracte administratiu, en una activitat administrativa, dir que això és responsabilitat d'una empresa que tu has contractat, perquè no és possible contractar una cosa que no estigui sota la teva direcció. Per exemple, els contractes sempre tenen un responsable de contracte, que és una autoritat, un funcionari de l'administració, que és, per tant, el que ha de garantir que aquell contracte s'executa correctament. Quan tu contractes una cosa, has de donar una quantitat de detalls de com s'ha de fer tot, de quines condicions ha de complir el personal, de quines condicions ha de complir l'empresa a nivell d'experiència, de solvència. És a dir, hi ha tants requisits i tant control en un procediment com aquest que fins a l'últim detall ha d'estar previst i supervisat pel responsable del contracte, que sempre és el govern, sempre és l'administració. Per tant, crec que aquesta és la primera dada, descartar qualsevol tipus de derivació de responsabilitat o de dir que això és culpa de l'empresa perquè l'empresa que tu has seleccionat resulta que són incompetents. Si l'empresa que tu has seleccionat són uns incompetents, l'incompetent ets tu per haver-la seleccionat. Perquè la primera garantia d'un procés de contractació és que l'empresa que guanyi compleixi els requisits de solvència i de professionalitat. Si no els compleix, és culpa teva per haver-la seleccionat malament. Vull dir que això, des del punt de vista de la forma, de com funciona tot això, és una qüestió bàsica. Per tant, a partir d'aquí, evidentment, tot el que ha passat no és que diguem que plou i culpa del govern, no? És que en una qüestió que és responsabilitat exclusiva del govern, que és seleccionar el seu personal, fer unes oposicions, ho han fet fatal. I, per tant, el desastre no se pot arreglar, diguéssim, no se soluciona dient que ha dimitit una persona que no té res a veure amb tot el procediment de disseny d'aquesta operació, no? Perquè la van nomenar quan ja s'havia decidit contractar una empresa privada, s'havia decidit quines condicions havia de complir aquesta empresa, s'havia seleccionat l'empresa
I per tant, aquesta persona, com deia l'editorial, no?, d'en Vicent l'altre dia, és un poc expiatori. Aquesta persona no té cap responsabilitat en la manera com s'ha decidit i s'ha executat aquesta subcontractació d'una cosa que no s'hauria de subcontractar, que és la primera vegada que es fa de subcontractar una cosa tan important des del punt de vista dels drets fonamentals com és la selecció de personal públic. El Josep ha obert tot el ventall i ha tractat, diguéssim, tots els temes que segurament anirem tractant a continuació, però per situar també la gent que ens està veient, la gent que ens està escoltant, tot plegat, la cosa és que per primera vegada el govern de la Generalitat externalitza aquest tipus de proves, ho fa amb una empresa que es diu Sesgos Espanya, una empresa que té seu a Madrid però que a part té una empresa més gran, que depèn d'una empresa més gran que té seu en una dotzena de països més europeus, per tant és una empresa gran. La cosa és que aquesta, després s'ha sabut que aquesta subcontracta a una ETT per agafar aquesta gent que està controlant les proves. En principi aquesta gent no ha de tenir la responsabilitat de les proves, sinó només ha d'ajudar en el control, i aquesta gent no té la formació adequada per gestionar tot plegat. Albano. Aviam, efectivament, s'obren molts ventalls. La formació requerida per a aquestes proves, ostres, si de veritat estem parlant de que no hi havia prou taules per fer els exàmens, és que estem parlant d'un nivell ja no de problema de formació d'algun personal, estem parlant d'un desgavell. Però més enllà de la qüestió concreta, i m'agafo el que deia en Josep, de no és només que bueno, ara li fotem la culpa del govern a tot, no és només una qüestió contractual, sinó que després hi ha una lectura política d'això. Per què? Perquè si ens hi fixem, des del punt de vista d'orientació política del govern de la Generalitat, aquest cas serveix per invalidar moltes de les línies estratègiques del govern d'Aragonès, perquè una d'aquestes línies estratègiques era anem a demostrar políticament que la gestió es pot fer bé i que el nostre govern, no?, una mica aquella idea del govern efectiu, no? Llavors, queda invalidada la idea de nosaltres venim a gestionar, potser no us venim a donar la independència express, però com que gestionarem bé, d'aquesta manera ampliarem la base i demostrarem que els independentistes gestionem bé. Per tant, aquesta idea paraigües, en aquest cas, queda prou invalidada. Després hi ha una altra idea. Ara, per fi, arribem al govern la gent d'esquerres, la gent que es preocupa del país, la gent que es preocupa de lo públic. Ostres, i en una cosa tan important com seleccionar el personal de l'administració pública, subcontracten o ho externalitzen en una empresa privada. Per tant, un altre dels grans eixos d'aquest govern que queda invalidat en aquest cas. Perquè, ostres, al final, l'externalització, a què ve? És algun missatge al poder? És alguna... Se'ls ha contagiat el gen convergent, que deien... Per tant, i després... Ells justifiquen que és que la majoria de persones que normalment formarien part d'unes proves així fent el control estan fent aquestes proves ara mateix, diguéssim, que són interins, que normalment estarien a l'altra banda. Jo crec la justificació del govern. Jo crec que en Vicent, ara no recordo el número, però crec que en Vicent va escriure el número total de la gent que forma l'administració i, per tant... Sí, jo només plantejo el que diu el govern, l'excusa que posa el govern. No dic que sigui cert o no cert, això us ho deixo debatre a vosaltres. Jo crec que és efectivament és una fal·làcia dir que segurament, estic segur que molts dels que a vegades fan feines de supervisar processos selectius també s'havien de presentar en aquestes oposicions, però el gruix de personal que té una administració és tan gran que no té cap sentit. De fet, pensem que l'administració té prou gent en general, diguéssim, les administracions
posen gent, per exemple, a supervisar les eleccions, diguéssim, no? Que milers i milers de col·legis electorals i de meses electorals, i envien representants de l'administració per supervisar-ho, i això és una cosa que ho reclutes entre els funcionaris. Per tant, en aquest cas no és de la Generalitat, es fa més dels ajuntaments, però vull dir que l'administració com a conjunt té una quantitat de personal que no cola. Jo penso que simplement han entrat en pànic. És a dir, hi ha una situació en la qual es fa patent, es fa evident el mal govern. I com deia l'Albano, això fa evident que tot el que ens venien no és real, no? I que han abandonat el procés d'independència a canvi d'una cosa que no és veritat, no estan gestionant bé, és un desastre. I no és aquest només, eh? Aquest govern ja porta dos consellers reprovats pel Parlament, molt probablement Laura Vilagrà serà la tercera en molt poc temps, però en fi, ells s'han empenyat en governar els que són i com són, i aquest cas posa de relleu moltíssimes mancances, no? Una primera, n'hi ha uns errors que són propis d'ells, diuen, és que ha sigut un problema de que aquesta vegada moltes de les oposicions, perquè hi ha diverses oposicions, s'han fet a la vegada i això ha creat un nombre molt gran d'opositors i tal. No calia, podies haver-les fet cada cap de setmana una, no n'hi havia cap sentit. Dos, l'externalització. Home, l'externalització, cal recordar la llei Aragonès. És que es va dir així, la llei Aragonès. La llei Aragonès era un intent d'externalitzar serveis en la línia més purament neoliberal que va ser frenada pel Parlament. I que tenia, vull recordar-ho, 250 coses que fins ara la Generalitat no podia externalitzar, que passaven a ser externalitzables. Per tant, n'hi ha una coherència ideològica, però n'hi ha una coherència ideològica no en el sentit de les esquerres, o no en el sentit tradicional de les esquerres. Avui en dia n'hi ha unes esquerres per Europa que deixa-les anar, no? Però després n'hi ha el propi caos de la reacció. Primera, deixen passar el pont. No prenen reaccions mentre estan de pont. Quan prenen reaccions es carreguen a una persona que, com deia en Josep, havia estat nomenada amb posterioritat a la major part de l'execució del projecte, no? Marta Martorell. Però clar, mirem-ho tot. Marta Martorell era l'alcaldessa de Tiana. Alcaldessa de Tiana, si no recordo mal, de 2019 a 2022. Que va organitzar una situació insuportable de la governabilitat de Triana, de Tiana. Perquè a Tiana havia guanyat Junts per Tiana, que és un partit que no és Junts, és una agrupació local. Aleshores, Junts va votar Esquerra Republicana l'any 2019 per allò dels presos i no sé què. Posteriorment es va sumar PSC. Junts va saltar. Quan va saltar, van posar a cobrar a una trànsfuga de Junts perquè es mantingués el govern d'Esquerra, fins que al final el PSC tampoc ha aguantat, entre altres coses, perquè el secretari de l'Ajuntament ha dimitit dient que no vol ser còmplice de tot el que està fent aquesta senyora. I aquesta senyora, amb una denúncia posada, va i la posen directora general de la Funció Pública, ni més ni menys. I aleshores, aquesta mateixa senyora, encara que no tinga responsabilitat, té tot aquest paquet a darrere i bé, resulta que plega. Plega per intentar frenar que no li toque plegar a la consellera Vilagrà o al Sergi Sabrià o a qui li toque al final aguantar el pal d'aquesta vela, no? Clar, amb tot això, home, queda molt mal aquest govern. Per tot. O sigui, no n'hi ha una escletxa per la qual pugues dir que s'escapa, no? I jo entenc que, lògicament, s'han posat molt nerviosos per això. Bueno, i perquè tenen una papereta que encara no l'han resolt, que és decidir oficialment si repeteixen o no repeteixen els exàmens i si els ha de repetir tothom o només una part de la gent. Això és la decisió més difícil de totes. No només la de responsabilitat política de cessar una directora general o no, sinó que, clar, hi ha molta gent que legítimament dirà que ha fet la prova, que li ha anat bé i que no vol que es repeteixi, perquè en el seu cas no ha tingut un problema de que ha hagut de seure en una cadira sense taula o que li han fet esperar o que li han donat malament l'examen, això, sinó que hi ha persones que l'examen l'han pogut fer en condicions, diguéssim, acceptables i que no voldran
que es repeteixi. I si, es pren la decisió de repetir-lo, ho impugnaran. I hi haurà d'altres que, si no es pren la decisió de repetir-lo, ho impugnaran per les condicions del que va fer. Per tant, és un caos, el que han generat és un caos que encara té derivades per arribar. I l'empresa, bé, clar, l'empresa pot demanar cobrar, pot bueno, demanar... L'empresa és un milió i mig d'euros que no el deixaran anar tan fàcilment i que ja es veurà, perquè l'altra responsabilitat que s'haurà d'aclarir, i aquesta és una responsabilitat molt important perquè això no ho cobreix la directora general que han cessat, és si quan es van fer les condicions del contracte es va fer bé de tal manera que el que ha passat sigui una causa per anul·lar el contracte. Perquè pot ser perfectament que això no s'hagi fet bé, és a dir, que el contracte no estigui ben fet, de tal manera que ara no es pugui rescindir, no es pugui anul·lar. Vull dir que són moltes les derivades que hi haurà, i jo estic completament d'acord amb el que deia, i després, si tinc temps, vull fer una consideració més general amb el que deia de que... Bueno, també ho ha dit Albano, que el tema d'eixamplar la base amb el bon govern és que jo crec que ja ni en parlen per vergonya. Ja. Jo... Ara, en les imatges que ens estaven acompanyant, que sortia aquesta roda de premsa de la portaveu, no? Patrícia sí, Plaja... Sí, la dimarts, diguéssim. Sí. Primera qüestió, que algun dia potser la podem parlar en concret, però a mi aquesta figura del conseller portaveu m'incomoda molt des d'un punt de vista, per exemple, periodístic. És a dir, hi ha un escàndol gruixut, que té una conselleria responsable i la roda de premsa l'ha de fer aquesta consellera portaveu que actua com a pantalla. Ja sé que segurament... No és consellera, bueno, és simplement és portaveu. No és consellera. No, però tècnicament és consellera portaveu, no? No. És portaveu del govern. És igual. Vale. És igual. Bueno, em sembla un filtre, és a dir, els periodistes... Quan poden preguntar-li a Laura Villaga la seva responsabilitat en el desastre de la seva conselleria? Això per començar, perquè sí, compareixerà davant el Parlament. Demà, sí, divendres. Però els periodistes no podran preguntar-li en el Parlament. Li preguntaran els grups parlamentaris. Però aquesta és una primera qüestió. Sobretot tenint en compte que és una consellera... Ostres, que arrossega un historial que passo molt per sobre, però la taula de diàleg... vull dir, ella és la cara de la taula de diàleg. L'hem vist moltíssimes vegades en reunions amb Bolaños fent un paperot. Al final, ella és responsable política d'això. I després, jo ho tinc, aquesta espina la tinc clavada. És la responsable... de posar la cara per l'organització dels Jocs Olímpics amb l'Aragó. I vull recordar que aquesta senyora es va reunir en secret amb el jefe Alejandro Blanco, amb el jefe del Comitè Olímpic Espanyol, quan en teoria no se'n parlava més del tema dels Jocs Olímpics. I recordo també que una setmana després de que esclatés l'escàndol de Pegasus, seguien adjudicant contractes per organitzar els Jocs Olímpics amb l'Aragó. Aquesta persona, i tant que ha de donar resposta davant del Parlament, però ha de donar resposta davant la ciutadania. I jo el que veig és una consellera que s'amaga. I bé, veurem què passa en el Parlament, veurem quines són les explicacions, però la sensació d'impunitat, la sensació de frivolitat, perquè després també un altre dia podríem parlar de la portaveu del govern, però bueno, deixem-ho aquí. Diré que sí que va comparèixer, i em semblarà que estic donant el retro al contrari, però que sí que va comparèixer el diumenge, vull dir que la situació es va complicar tant que diumenge Vilagrà sí que va fer una declaracions. Ah, aquestes no les vaig veure. Però és veritat que després, i ara opinaré jo, sortiré del meu paper de moderadora per entrar en tertúlia, a la dificultat que tenen els mitjans per arribar a la informació sobre aquest cas... i sobre molts altres del govern, però de vegades hem fet preguntes, perquè, per exemple, nosaltres sabem que aquest contracte hi havia dos altres processos de proves
I aquesta pregunta al govern i a premsa del govern de presidència se li ha fet diverses vegades. Quines són aquests dos altres processos? I la resposta és, ja ho direm en roda de premsa. I de moment aquesta roda de premsa i aquest d'això no ha arribat. Per tant, és la seva metodologia, d'alguna manera, i estan amagant això perquè no es faci més gros, segurament. Clar, però és una gent que està governant amb 33 diputats i està dient que tira endavant l'acord de claretat quan el Parlament l'ha dit que no el vol. I està tirant endavant de forma efectiva la llei aragonès quan el Parlament li ha dit que no vol. És que això és el que tenim. Sí, no, i jo ara també vull recordar que quan es feien les candidatures de les eleccions, es va, diguéssim, com comentar que Esquerra, no?, plantejava buscar una persona de molt de pes polític, de molta capacitat de gestió per ser la número 2 del govern, i va resultar sent a Laura Vilagrà, diguéssim, que no la coneixia ningú més enllà d'una mica la comarca allà on havia estat fent carrera política. I evidentment el talent és el que és. Jo crec que aquí hi ha una cosa, i aquest dia hi reflexionava el Bano i jo compartim una experiència, que és haver traspassat una barrera que és la barrera del protocol, és la barrera darrere la qual s'amaga, diguéssim, la realitat humana del que és la classe política, no? I jo record perfectament que quan vaig entrar la primera vegada al Parlament o al Palau de la Generalitat, ho feies amb un pes, diguéssim, amb una sensació d'estar entrant en un lloc, diguéssim, d'una importància, no?, d'una transcendència fins i tot, que et feia molt de respecte entrar-hi, no? I però que una vegada que ja estàs dins i has traspassat la barrera del protocol, que en dic jo, quan estàs darrere i veus el que realment passa i la qualitat humana de la gent que hi ha i la qualitat professional de la gent que hi ha, te n'adones que el protocol és una pantalla que ens fa veure coses que no són, que d'alguna manera vesteixen unes institucions que en la realitat estan en mans de gent profundament incompetent i, diguéssim, que no està ni mínimament en condicions de gestionar un país. Doncs, és a dir, que la seva capacitació professional, intel·lectual, acadèmica per gestionar un país no hi arriben ni de lluny. Estan per sota de la mitjana, diguéssim, de capacitats professionals i intel·lectuals d'aquest país. I això és molt greu i és la responsable de moltes coses, aquesta circumstància. I és una circumstància que viu amagada o que viu camuflada una mica en la pompa del poder, no? Albano. Sí, el que passa, Josep, que el que estem veient, o sigui, tu dius, ostres, des de fora veus una pantalla, un protocol, una pompa, el que passa és que està fallant fins i tot la pantalla. És a dir, jo crec que aquesta sensació que deies, que jo també la vaig tenir, no?, perquè dius, ostres, això és important, i porto tota la vida entenent que aquí hi ha una esfera de poder, que aquí hi ha un espai on te passen coses, on te decideixen coses, crec que cada cop s'esfilagarça més la pantalla que fa creure això i està quedant, vull dir, la idea típica del rei nu, no? I això té a veure una mica amb el que parlaré, amb el següent tema, no? No em vull avançar, però aquesta cosa que per una banda és bo que es vegi, però per una altra és molt trist, que és que aquestes institucions han perdut densitat, han perdut pes polític, han perdut respecte, han perdut, al final, el que fa a les institucions, la percepció de que estan allà i de que tenen una corporeïtat que s'està desfent, no? Mira, hi ha un exemple molt divertit. L'altre dia van entrevistar el president aragonès en un d'aquests programes mig d'humor, i fent-se el graciós va explicar-lo dels timbres de Palau. És a dir, a Palau, ara no recordo exactament, però em sembla que és quan entra el president sona un timbre, el Parlament també, quan marxen sonen dos, i ell diu en un moment determinat. I n'hi ha un moment que sona un timbre llarg, i em van explicar que el timbre llarg era perquè entrava la meva dona. Això és ridícul. El timbre llarg és perquè entra un visitant. I això, els que hem estat com a periodistes dins del Palau de la Generalitat, ho sabien. Jo he estat
fent feina com a periodista i m'han avisat, quan soni el timbre llarg s'ha de quedar tothom quiet perquè vol dir que ve una personalitat important i que per tant protocol l'ha de poder conduir no sé què tal i qual. I el president actual de la Generalitat es pensa de veritat que li toquen el timbre perquè entra la seva dona? És que fa riure, eh? És que dius, escolta, però no li ha explicat ningú ni tan sols el protocol, és a dir, no coneixen ni el protocol de la casa a aquest nivell, en tan ridícul hem arribat. Bueno, és que ara, parlant de protocol, vàrem veure, per exemple, quines imatges donava el mateix president autonòmic quan es reunia amb autoritats a Sud-amèrica en el seu viatge, no? que va ser a Colòmbia i a Argentina, etc. És a dir, hi havia algunes fotos d'aquelles reunions que feien que si les hagués fet un estudiant de protocol era un suspens radical, diguéssim, no? I clar, i els serveis de protocol de la Generalitat, jo no sé què han fet amb ells, perquè la Generalitat té un servei històricament bo, té un bon servei de protocol, però jo... L'han tirat, eh? Que a mi em consta que han tirat gent de protocol que no era de cap partit, que portava dècades treballant a la Generalitat sense ser de cap partit per posar gent de partit. I al final, això és el mal, diguéssim, és la causa per la qual, això que acabes de dir, és la causa per la qual darrere del protocol s'hi amaga, diguéssim, la incompetència i la insolvència de tantíssima gent que estan allà només per ser del partit. Pensa només dir que t'has intentat reunir amb el president Obama quan ha vengut a Bruce Springsteen i no s'ha volgut reunir amb tu, és de primer de lo més elemental. És a dir, tu pots dir que era una visita privada, que ni ho has intentat, però especificar que ho has intentat i t'ha dit que no, quan s'han anat a reunir-se amb l'Obama de Montserrat, que sí que mana, home, és que quedes molt mal, no? És que n'hi ha un punt que dius, però qui caram està a la taula de comandament d'aquesta gent? Això després d'anunciar públicament que et reuniràs amb el president de Colòmbia, que et deixi plantat, i que després aparegui a Madrid amb tota la pompa del rei d'Espanya i del president espanyol. Perquè això, les dues coses van relacionades, evidentment. I tant. I que amb aquests socis de govern de la taula de diàleg que deien Albano, és a dir, aquests són els socis amb els quals van pel món. Canviant de tema, si us sembla bé, passem al caos a Rodalia. Això no seria una novetat, diguéssim, perquè cada setmana hi ha un problema, però sí que aquesta vegada és greu, afecta a l'R2 Sud, s'allargarà mínim 3 setmanes, 4. Tot plegat, ara tothom està centrant-ho en si va caure el llamp o no va caure el llamp, no, diguéssim, i si realment és un problema del llamp o no, o si és un problema de la infraestructura, però és que crec que estem desviant el tema important. El problema és que fa dècades que no s'està invertint en aquestes infraestructures i, per tant, cada vegada van pitjor i cada vegada hi ha més problemes. Jo ho resumiria, i per no parlar més que els altres, aquí el problema jo ja no ho definiria com un problema d'incompetència. Aquí el problema es diu Espanya. És un problema diferent que patim. I que patim a Barcelona i a València, vull recordar-ho, perquè la situació a València encara és més dramàtica i fins i tot a les Terres de l'Ebre, per exemple, on no n'hi ha mitges distàncies, on l'Euromet ha deixat de parar, en l'Euromet que no arriba mai, i realment és una situació absolutament desastrosa que té que veure amb el poder, eh? És a dir, la gent que mana a Renfe i a DIF, perquè són un binomi, tots dos, no tenen cap respecte pel poder autonòmic. Per a ells l'únic poder és Espanya i punto. I per això, i com que Espanya és Madrid i Madrid és Espanya, o no sé com ho deia la Sánchez Ayuso, a Madrid inverteixen una quantitat de diners pornogràfica on tenen vies repetides, doblades, túnels que s'obren, tenen de tot, i a Barcelona i València ens obliguen a anar en una situació impossible, no? Com s'està vesquent aquests dies, que això no es pot tolerar. Albano. Sí, jo estic bueno, no és que estigui d'acord o no. Hi ha prou dades, i aquests dies s'han publicat, prou dades econòmiques, prou dades polítiques que expliquen i deixen clar que hi ha un problema que té nom de poder estatal que ha decidit fer les coses que porten a aquests problemes que estem veient. Dit això, malgrat que és evident que el problema és Espanya, i abans ho deia en Josep, el problema es diu Espanya,
clar, tenim l'obligació de preguntar-nos, bueno, i davant d'aquest problema que és Espanya, nosaltres què podem fer? Què fem? El que deia en Vicenç, no? On té rau el poder, no? El poder rau a Madrid, el poder autonòmic o no hi és, o no es pot fer respectar, o no es vol fer respectar, podem debatre, però llavors què fem? Com responem amb un poder que no tenim? Jo em pregunto, jo recordo, i no ho sé, de veritat que no tinc, com polititzem? Com organitzem políticament el que és un problema polític que va molt més enllà de que un tren arribi una mica més tard o menys? Perquè al voltant d'aquest problema ferroviari hi ha un problema estructural de com es reparteixen els diners, de quins objectius polítics hi ha, en aquest cas, contra Catalunya, per fer l'economia i la vida dels treballadors d'una manera o d'una altra, com privilegiar unes zones i com castigar unes altres, no? Podríem dir que entre arrel d'això que veiem en la qüestió ferroviària, pot haver-hi un càstig, un enèsim càstig a una comunitat que no s'ha portat bé. Per tant, partint de tot això, com s'organitza políticament la resposta a aquest fet polític? Com l'organitzem nosaltres? No l'organitzarà l'Estat, això és evident. Sembla ser que el poder autonòmic o no vol o no pot organitzar-la. Com ens organitzem els ciutadans? Jo no ho sé. Penso en casos d'altres lluites. I poso l'exemple, no perquè siguin comparables en molts àmbits, però sí que des de la sala a la Índia, a les vagues de transport a Estats Units per denunciar l'apartheid. És a dir, què podem fer? Què tenim nosaltres a les nostres mans? Tu, Josep, escrivies en un article aquesta setmana de la necessitat de retornar a la desobediència civil. Què hem de fer? Hem de fer com quan es va fer això de les autopistes del no volem pagar. Qui ho ha de posar en marxa? Ho dic perquè, al final, si no hi ha poder institucional, que és el que dèiem abans, no hi ha poder institucional amb capacitat de plantar cara davant d'un problema que estan patint milions de persones, llavors hauran de ser totes aquestes persones les que trobem la manera d'organitzar-nos i donar una capacitat política. Jo precisament crec que així és on es nota molt l'abandonament del projecte independentista per part dels partits. I poso un exemple. No sé si era ara, em falla la memòria, si era octubre o novembre del 2017. Tu devies ser diputat al Parlament en aquell moment, Albano. N'hi ha una gran cimera amb 170 alcaldes. Recordo molt la foto perquè la tinc al cap, el president Puigdemont, l'alcaldessa Colau, Núria Marín representant a la Diputació, és a dir, tots els grans partits, la Dolors Sabater, que en aquell moment, si no estic equivocat, era alcaldessa de Badalona. És a dir, una força transversal total per exigir, i aleshores s'usava la paraula exigir, el traspàs immediat de Renfe i d'Adif a Catalunya. Per què s'aconsegueix aquella foto? Perquè era un moment en el qual l'independentisme pujava i obligava a l'espanyolisme a acceptar coses. La primera gran manifestació contra la Renfe és aquella famosa manifestació de la Via Laietana. Català emprenyat, que és la primera vegada que el president Maragall acudeix a la manifestació d'amagat, i quan el PSOE ja està, diguem, posant-se, el PSC ja el vol tirar i n'hi ha tot aquella tal. I precisament aquest tema és un dels temes que impulsa el moviment independentista. I com que n'hi ha bon projecte del moviment independentista, els partits espanyols n'hi ha un moment que no tenen més remei que sumar-se perquè si no es veuen completament desbordats. Quina és la reacció ara? El conseller del gremi va dir l'altre dia al Parlament, que jo em vaig quedar blanc, un mal dia el té qualsevol. No sé si ho vaig entendre malament jo, però em va semblar brutal. Un mal dia el té qualsevol. I després es dediquen a buscar qui té la culpa, qui deixa de tenir la culpa, però no n'hi ha projecte. El projecte que aquest país ha tingut del 2012 al 2010 o al 2019, no ho sé, aquest projecte, ara mateix, els partits han decidit renunciar a aquest projecte. I si decideixen renunciar a aquest projecte, no n'hi ha coherència en res. I si no n'hi ha coherència en res, vivim en la més absoluta de les indefensions.
És que justament aquest abandonament de projecte el que provoca és que no et puguis queixar de res. És a dir, quan Renfe no funciona i quan t'han enganyat sistemàticament amb tots els pactes que has fet a Madrid, perquè jo crec que no hem fet l'exercici i potser l'hauríem d'haver fet, però quantes vegades en pactes d'investidura, en pactes de pressupostos i en pactes de comissions bilaterals s'ha acordat el traspàs de Rodalia a Catalunya? Sense anar més lluny, i aquí també no, per alguns currículums és rellevant, jo tinc entès que el conseller Quim Nadal, en la seva primera etapa, diguéssim, de conseller, va pactar el traspàs de Rodalies amb el nou estatut amb Madrid. És a dir, el 2009 es va pactar el traspàs de Rodalies. I després vàrem descobrir que en realitat no s'havia traspassat res, sinó que simplement ara era una cosa que l'empresa Renfe seguia explotant. Ara, en comptes de fer-ho en nom de l'Estat, ho feia en nom de la Generalitat, però no canviava absolutament res, ni tan sols el logo dels trens, no? I després, en pactes d'investidura, en pactes de pressupostos, sempre es parla d'això, i per tant, llavors aquí sí que hi ha el problema de la incompetència dels que diuen que han pactat i no han aconseguit res. I aquí n'hi ha de tots els colors, n'hi ha de totes les èpoques, i clar, si tots hem arribat a optar per la independència perquè Espanya no funciona, perquè ens enganya amb el traspàs de Rodalies sistemàticament, aleshores, si tu abandones el projecte independentista, no et pots queixar, perquè a la mínima que tu et queixes i dius Espanya no inverteix, els trens no funcionen, les empreses espanyoles no solucionen els problemes, quina és la solució? La independència, però si no la vols fer, no ho pots dir, no et pots queixar. Bé, amb la qual cosa s'ha de fer. És a dir, la resposta a tu, Albano, és que hem de tornar a posar d'en peus el moviment de la independència amb força i amb capacitat de decidir en aquest país. Vale. En aquest cas, on es veu que la representació institucional de l'independentisme és incapaç de generar la pressió necessària per reeditar aquella foto, com a mínim, d'obligar a l'espanyolisme a fer algun gest i fins i tot, en un cas molt allunyat, alguna mena de peix al cova. Bueno, si el representant polític institucional de l'independentisme no és capaç, no vol fer això, s'ha de tornar a reconstruir, però s'ha de tornar a reconstruir des de baix, amb els usuaris dels trens. I una cosa que volia dir abans que passem a un altre tema. No només estem parlant d'una qüestió de transport, que és molt important. Estem parlant de diverses qüestions, perquè si parlem de mobilitat, també estem parlant d'energia, també estem parlant de canvi climàtic. És a dir, és una qüestió molt seriosa. Fixeu-vos com, clar, quan els socis del PSOE, en aquest cas Podemos, els comuns, veuen que a Catalunya passa el que passa i que tira per terra una gran part del seu discurs de la mobilitat sostenible, del canvi de costums dels ciutadans, etcètera, etcètera, estem davant d'un tema capital, políticament, d'un tema central. No és un afegitó, no és algú que et pot dir, mira, ja han triat un tema per queixar-se als catalans. No, és que és central, és la capacitat productiva, és la capacitat de respectar el medi ambient, de poder moure's i accedir a feines per part de la gent que viu fora de Barcelona. És a dir, hi ha un munt de coses que fan d'aquest tema un tema que pot ser motor. Jo el que no sé és qui ho ha de fer, com s'ha d'impulsar, si hem d'esperar a que hi hagi pues una qüestió espontània. Jo recordo que tot això del no vull pagar va començar amb un senyor que es va gravar un vídeo, jo el conec, aquell senyor, es va gravar un vídeo i va dir jo no vull pagar. I això va generar una onada de protestes. Bueno, haurem d'esperar això? La cosa és que ara no paguem Renfe, no? Vull dir que, en part, suposo que molta gent estaria encantada de deixar de tenir aquest abonament gratuït, que és meravellós, per altra banda. A canvi de que hi hagués una inversió real cap a aquestes infraestructures, segurament, no? Perquè, d'acord, no estem pagant des de fa quasi bé un any, però
Jo recordo abans, crec que cap al 2008, hi havia el desdoblament de la N2 cap a Girona, hi havia una paret molt gran, a mig fer, i algú havia posat aquesta carretera ens porta a la desafecció. La N2 encara no s'ha desdoblat, està per fer, a mitges, però aquella idea de la desafecció, la recordeu, segurament, doncs, és una idea políticament doncs, que s'ha de desenvolupar o que s'ha de posar sobre la taula. Jo crec que per la pregunta que fa Salvano, la resposta torna a ser fer-ho com es va fer el 2012. És a dir, això ho ha de fer la gent, desbordant aquesta classe política que tenim ara, perquè la gent sí que pateix això. Els trens es pateix la gent. Per cert, independentistes i unionistes, el pateixen exactament igual tots. Però la gent independentista, aquest bloc que no s'ha mogut del lloc però que està desconcertat al veure el que estan fent els seus polítics, és qui ha de posar en marxa això, una vegada més, desbordant aquests polítics que, com estem comentant, ni ideològicament representen allò per lo qual se'ls va votar, ni tenen la capacitat de governar d'una manera, diguem, tan positiva que això sigui un eixamplament de la base independentista perquè ho fan bé. Per tant, cal superar aquesta gent. És que, de fet, hi ha una cosa, ràpidament, que és que el bon govern és una estratègia antiindependentista, perquè si tu aconsegueixes amb les engrunes de l'autonomia fer un bon govern, estàs dient que no ens cal l'autonomia. I per tant, per això és estúpida la idea del bon govern per eixamplar la base, perquè el bon govern el que faria és reduir l'independentisme, no? Per tant, el que fracassi tot plegat només ens porta a diguéssim, recordar-nos la urgència de fer caure aquest govern, perquè a part d'incompetent ha decidit renunciar a la independència i tornar a posar en solfa, diguéssim, tot el moviment independentista i a liderar. Doncs canviem de tema, l'últim tema tractarem avui, un tema recurrent a aquesta tertúlia, perquè crec que la sentència de Laura Borràs va començar a la segona tertúlia i ja en portem 8 i no acaba d'haver-hi el final, no? Ahir la Junta Electoral Espanyola va decidir ahir de retirar l'escó de Laura Borràs. Es va prendre ahir la decisió, se'ns va dir als mitjans que no ho sabríem res fins avui al migdia, que enviarien la nota de premsa, mentida, de les 10 de la nit tots vam haver de córrer perquè es va filtrar primer a l'ABC i després se'ns va anar confirmant a tots els mitjans que això era així. Per què sempre passa això? Per què sempre s'acaba filtrant aquesta informació? Per què no sabem la informació de la manera normal i que lògica que hauria de ser, Vicent? Bueno, això s'ha d'explicar que només passa a l'estat espanyol. És a dir, en un país europeu normal una sentència no es filtra mai. El que passa és que com que a l'estat espanyol la institució judicial és una institució política al servei de la política i concretament al servei de la nació espanyola, aleshores fa coses que no són normals en els països europeus. No n'hi ha cap país. Fins i tot, si no recordo malament, n'hi ha algun país com Alemanya on en el supòsit que es filtre una sentència judicial que és extraordinàriament rar, els diaris tenen prohibit publicar-la sota pena de multa i tal, no? Perquè és que és sagrat això, el resultat d'un judici, de qualsevol decisió judicial s'ha de comunicar primer a l'afectat. És que clar, és que si no la indefensió és total, absoluta. Si us sembla bé, connectem amb el Parlament, on tenim Odey Echearte, que està allà pendent d'això. Portem hores parlant d'això, Odey, en realitat, i pendents. La primera que va sorprendre i als 10 de la nit érem a tu i a mi, que havíem de córrer corrents, diguéssim. Però per situar-nos en quina situació estem ara mateix, què ha passat avui al Parlament i què ha dit exactament la Junta Electoral Espanyola, no sé si resumidament ens podia situar a tots plegats. Benvinguda, per cert. Sí. Doncs avui el Parlament ha rebut la notificació de l'acord d'ahir de la Junta Electoral espanyola, que bàsicament és acordar doncs, el que es diu la inelegibilitat sobrevinguda de Laura Borràs, declarar el seu escó vacant i que es certifiqui, doncs es doni l'acte al següent membre de la llista, que en aquest cas, com sabeu, és l'Antoni Castellà. El que ha rebut avui la mesa del Parlament, o el Parlament com a institució en general, és la notificació d'aquest acord.
però no hi ha cap ordre directe de moment ni cap avís de la possibilitat d'incórrer en un delicte penal si no se li retira en aquest moment encara l'escola borrat. És només a títol informatiu, per dir-ho d'alguna manera, no? A més, títol informatiu vull dir de l'acord que va prendre ahir la Junta Electoral, que és d'aquesta retirada de l'escó. La mateixa Junta Electoral recorda al Parlament que té la potestat de presentar un recurs al contenciós administratiu, que és un tipus de recurs que ja va presentar al Parlament i també als mateixos afectats en els casos de Quim Torra i Pau Juvillà. El que ha fet avui la mesa és acordar que presentarà aquest recurs, però el Parlament no pot fer-ho, la majoria independentista, diguem, que és la que està d'acord, no pot fer-ho si el Parlament no ho vota, i aquest vespre el més probable que passi és que s'ampliï l'ordre del dia i s'introdueixi aquesta votació al final de la jornada d'avui, a partir de les 8 del vespre, més o menys. Llavors el Parlament presentarà aquest recurs. Contenciós administratiu amb la petició de mesures cautelars, que el que busquen en teoria és evitar que la retirada de l'escó pugui produir, demanen com la suspensió del procés, però ja sabem que cap de les vegades en què els afectats o el mateix Parlament han demanat abans que s'aturi el procés, no ha passat mai, per tant, no evitarà que finalment arribi aquest requeriment i aquesta ordre de l'EJEC directe al Parlament, però el que fa és, com no guanya temps, però sí que el que fa el Parlament és com exaurir totes les possibilitats de defensa que té de la seva pròpia sobirania i del propi escó de Borràs. I també la mateixa Borràs o la mateixa defensa de Borràs presentarà un recurs equivalent. Per tant, estaríem dient que la retirada d'aquest escó no seria imminent. Parlaríem encara que s'allargaria setmanes. No m'atreviria a dir setmanes. Jo crec que és més qüestió de dies, segurament, no? Que tot es vagi produint, perquè ni que es presenti aquest recurs al Tribunal Suprem, això el més probable és que no aturi el procediment. Per tant, quan la GEC o la Junta Electoral que pertoqui emeti aquesta nova acta per Antoni Castellà, d'alguna manera o directament no ordeni al Parlament que retiri l'escó i es declari, un cop s'hagi declarat vacant de Laura Borràs, llavors el Parlament haurà de fer alguna cosa. I els precedents que tenim no només és important el que faci la mesa políticament, que també ho és moltíssim, sinó també els funcionaris de la cambra. Perquè recordem, per exemple, que en el cas de Pau Juvillà, i també va ser així en el cas de Quim Torra, tot i que amb matisos, però ara seria com molt llarg d'entrar-hi, però va ser el secretari general de la cambra qui finalment va executar l'ordre de la Junta Electoral. I en el cas de Juvillà va ser la secretària general. Doncs ens podem trobar amb una situació equivalent. Perfecte. Amb la dificultat afegida, que en aquest cas, diguéssim, Esquerra i la CUP estan disposats a defensar l'escó de Borràs i ho estan fent perquè defensen la sobirania del Parlament, bàsicament, davant la ingerència de la Junta Electoral, però que políticament consideren que Laura Borràs no ha patit l'ofert, que el seu cas és un cas de corrupció. I aquest matís polític, que és important, perquè en el cas de Pau Juvillà hi havia més unitat en la defensa de Pau Juvillà, perquè consideraven que era una sentència injusta i pròpia del procés, no? Que és un matís polític que al final és important també. Perfecte, moltes gràcies, Odei. Sí, a vosaltres. Ara l'Odei ho deia, no? Això que avui ve a xarxes, etcètera, que molta gent li sorprenia. Però presenten un recurs de defensa de l'escó de Borràs, però si li han tret la presidència, com li podem explicar a la gent això, Josep? No, jo crec que el que s'estan d'alguna manera esforçant els membres de la mesa és a fer els mateixos passos que s'ha fet amb els altres successos semblants, no? És a dir, quan la Junta Electoral va retirar l'escó del president Torra, es van fer un seguit d'actuacions. Quan se li va retirar en Pau Juvillà, es van fer un seguit d'actuacions, i el que supos que no volen és donar-li a Laura Borràs l'argument de que no han fet el mateix que es va fer amb els altres quan se li va retirar l'escó, perquè és evident que tots estan d'acord en que la Junta Electoral no és competent per decidir qui ha de composar el Parlament. El que passa és que després de tota la gesticulació acaten, i després l'efectivitat d'aquesta resolució és inqüestionable. En aquest cas hi ha una especificitat que fa que no sigui exactament igual que els anteriors, que és que ara li estan retirant un escó que ja no l'ocupa. Uh-huh. La presidenta Borràs ja no exerceix, ja seu a la tribuna allà on seuen els expresidents. És a dir, quan cada ple
veiem a Laura Borràs a la tribuna del Parlament asseguda allà, aquell és el lloc que protocolàriament correspon als expresidents del Parlament. I quan, de fet, hi ha algun altre expresident, s'asseuen junts. Per tant, ella institucionalment ja actua com una expresidenta i no té cap dret dins el Parlament, a cap prerrogativa, i l'únic que determinarà la pèrdua del seu escó és si pren possessió un altre diputat, és a dir, si Antoni Castellà o un altre agafa l'escó, o quan es convoqui un ple per triar una presidència nova. És a dir, però ara mateix, més enllà potser de retirar la seva foto de la pàgina web com a diputada, que encara em sembla que hi és, no hi ha res que els funcionaris hagin de fer per executar la pèrdua de l'escó perquè ja no l'ocupa, diguéssim. D'això volia parlar. El futur, diguéssim, què passarà? Sembla que no hi hauria aquest debat de substitució de Laura Borràs fins passades les eleccions del 28 de maig, en el cas de Catalunya, eleccions municipals. Què vindrà després? És a dir, aquesta substitució de Borràs farà potser encara més dividir Junts? Albano. Segurament la situació interna de Junts explica també, o al revés, la situació de Borràs explica una mica la situació interna de Junts. Però jo voldria obrir una mica més enllà de la solidaritat personal, no? Perquè només pel fet aquest de les filtracions, doncs, hi ha una persona que és Laura Borràs a la qual se l'estan vulnerant drets, i no seria la primera vegada en tot aquest procés, per tant, solidaritat personal. Però després jo obriria el focus i obriria, abans l'Odeia ens explicava molt bé, no?, què havia passat amb Pau Juvillà, la qüestió del president Torra, ara aquest. Són coses que tenen matisos però que tenen en comú que és, diguéssim, una estructura judicial i administrativa que, diguéssim, modifica l'estructura del Parlament de Catalunya. Per tant, malgrat els matisos, hi ha un problema que es repeteix. Es repeteix amb Puigdemont, es repeteix amb la investidura de Puigdemont, es repeteix amb Jordi Turull, es repeteix amb Pau Juvillà, es repeteix amb Quim Torra, ara passa això. És a dir, si això s'ha repetit tantes vegades, amb tots els matisos, però que en el fons tenen aquesta variable profundament política, que és la intervenció d'altres poders en el poder, en el poder del Parlament de Catalunya, doncs l'independentisme, mirat retrospectivament, és evident que no ha sabut fer front o trobar una manera de fer front a aquestes ingerències. En cap dels casos, en alguns per unes qüestions concretes i en altres per uns altres, però segueixen caient representants electes i se segueix canviant la composició del Parlament de Catalunya en funció de qüestions que no tenen res a veure amb el que hem votat els catalans a les urnes. I això em sembla molt preocupant que no s'hagi trobat una manera de respondre. Jo no, tampoc la conec, quina és la manera, però, ostres, jo no he vist ningú encadenant-se a un escó. I poso l'exemple aquest gràfic com a... Però una acció contundent. A mi em van explicar, jo no ho vaig viure, però a mi em van explicar que Xirinacs no volia seure en els escons del Senat, no? Em sembla que era... I no volia seure, no volia donar normalitat. Recordo al principi, en el Parlament de Catalunya, el 2018, quan hi havia aquells llaços grocs, no?, que intentaven fer evident una situació. Ha desaparegut tot això. No s'ha arribat insisteixo, des de la investidura de Puigdemont fins avui, l'independentisme no ha sigut capaç d'articular-se políticament per fer front a això. I crec que, no sé, probablement, i acabo, les noves onades de diputats independentistes hauran d'explicar com faran o com es comprometran amb l'escó que els dona el poble en les urnes. Si acceptaran tan alegrement, i no dic que ho hagin fet alegrement, però, ostres, potser el moviment independentista hauria d'haver estat molt més contundent, provocar-li un problema molt més greu
a l'Estat espanyol amb la alegria amb la qual carrega presidents i diputats. Què passa que tornem al mateix joc? És a dir, si no hi ha projecte, no pots fer res. I això és, jo crec, un dels grans errors que els partits polítics tenen actualment, no? Si tu no tens un projecte i no saps en quina direcció vas, no tens res a fer. Per tant, el que és urgent és tornar a posar el projecte al capdavant de tot. I això només ho pot fer la gent. Ho pot fer la gent mobilitzant-se, ho pot fer la gent votant, ho pot fer la gent deixant de votar, ho pot fer la gent de moltes maneres per aconseguir que o bé aquests partits entenguen que han de canviar de rumb i que han d'obeir el que la gent vol que passe, o bé bastint alternatives noves, o bé fent qualsevol cosa que siga. Però és que és un peix que es mossega la cua. És a dir, el Parlament de Catalunya, el 2016, el 2017, ens va fer sentir enormement orgullosos. I molts eren els mateixos polítics que tenim ara. I jo recordo la sensació profunda d'orgull al veure els meus diputats fent el que jo havia volgut que feren i fent-ho amb dignitat i fent-ho d'una manera exquisita, no? I avui, en canvi, són gallines que corren sense coll, no saben on estan. Això és un desgavell total, no? Sí. Perquè el projecte no està al davant i, per tant, no tenen guia, no tenen nord, no tenen res més que la seva supervivència professional com a molt. Ens estem cansant de temps, però, Vicent, volia fer una última pregunta, resposta, si pot ser curta. Has dit votació. Estem a una setmana de que comencin la campanya d'eleccions municipals. Que passi això de la Junta Electoral amb Laura Borràs a una setmana de la campanya, afectarà el vot? No sé si afectarà, que està previst, que està fet a posta i tant, i que els partits estan intentant no prendre una decisió fins que passi la campanya electoral, també és i tant. És tot teatre. Alba, no em demanaves un moment la paraula curta. La ministra Raquel Sanz, em sembla que ha sigut avui, que ha dit que això de Rodalies és una polèmica generada artificiosament. Bé. Per la campanya, també, vols dir? Segurament. El que vull dir és que si tenen la parra de dir públicament que el que estan patint centenars de milers de catalans és una polèmica generada artificiosament, certament no hem fet les coses bé. I últim, Josep. No, jo, els dos temes van relacionats, és una mica el que dèiem abans, com que has aparcat la independència, et poden fer el que vulguin, que tu no tens capacitat de resposta. I jo havia dit algunes vegades que el Parlament o és inviolable o no és un Parlament. I fa molt de temps que no es respecta la inviolabilitat del Parlament. I ara és un, ara és un altre, ara és una suspensió d'una investidura, ara és una suspensió d'uns diputats, ara és inhabilitació d'un president, etc. Però no hi ha cap altre pla, no hi ha cap altra manera de fer respectar la sobirania del Parlament que tornar a plantar cara a l'Estat i tornar a posar en marxa, diguéssim, el camí cap a la independència. Perquè la manera com l'Estat ha pretès impedir que puguem avançar cap a la independència és il·legalitzant la independència de facto i tenint unes institucions que, per la via de substituir els seus membres, per la via de poruguir-los, per la via de coaccionar-los, al final no fan allò que la gent els ha votat. No? Però això forma part del pla per avortar la independència, que el Parlament no sigui inviolable, que els escons els puguis treure de qualsevol manera, etc etc. Tot això forma part de la manera de neutralitzar-nos políticament. I la manera de lluitar contra això és rearmar-nos políticament. I d'acord que hi ha vulneracions de drets fonamentals que són individuals, d'acord que hi ha situacions que afecten a persones concretes que s'han de denunciar i s'han de, diguéssim, posar també en el lloc que els hi correspon, però que al final el problema és estructural, el problema és que sense independència i crec que la imatge de les pollastres sense cap és a dir, la política autonòmica és un galliner, diguéssim, de gallines sense cap, perquè no va enlloc. L'autonomia ja sabíem que no funcionava, el país no funciona sense la independència i res no funcionarà fins que tornem a posar rumb cap a la independència. Doncs amb això ens quedem, perquè se'ns ha acabat el temps una setmana més. Ens veiem la setmana que ve. En principi, si ens deixen, si no passen més coses, parlarem d'eleccions municipals, ja que dijous que ve comença la campanya a les 12 de la nit,
I deixem-ho fer una recomanació, ja que aquesta setmana hem començat un especial de Santa Eulàlia del podcast d'Otbou a VilaWeb amb entrevistes als alcaldables de l'Ajuntament de Barcelona. Avui ja ha sortit i teniu en vídeo a YouTube, per tant, si ens esteu seguint a YouTube podeu mirar-ho, o a Spotify o on sigui, també ho teniu, la primera entrevista amb Daniel Cirera. I malgrat que tenim aquestes entrevistes, en tenim moltes més, però això ja ho haureu de veure a VilaWeb cada dia. Fins la setmana que ve. Thank you.